Vaig començar la fotografia, sentir l'interès, en l'any 1973. A resultes d'un viatge que vaig tindre la primera càmera pròpia de la meva vida, una Yasica Electro 35, totalment automàtica. A partir d'ahir vaig començar a fer fotos a tot el que es maneja, a tot el que es veu, i vaig començar a veure que hi havia unes possibilitats i que realment m'agradaven. Un amic em va deixar una enciclopèdia de fotografia i junt amb les revistes d'arte fotogràfico, foto i l'eixacer d'imatge vaig començar un peregrinatge en la fotografia. Realment, quan em va captar la fotografia, quan vaig tindre la primera ampliadora i vaig començar a manejar el laboratori en blanc i negre. Realment, el veure com una imatge ix en el revelador d'una imatge, d'un paper que no havia res, és màgia, és realment màgia. I ahir va ser el començament de tot. Els autors que més tinc presents i que més he seguit i que més he admirat, jo posaria en primer lloc a Josep Maria Ribas Pros, que degut a la meva obsessió, diguem així, vaig arribar a contactar amb ell i tindre una reunió en el seu poble, en Reus. També, per suposat, Toni Catany, Xema Madoz, Sebastià Salgao, Henry Cartier-Bresson, Mou Inagui i altres que ara mateix no em venen a la memòria. Importantíssims. La fotografia que més em motiva, que més m'ha motivat, en principi és tota la fotografia, tota la bona fotografia. Especialment m'agrada el reportatge i la fotografia de denúncia. L'aïslar situacions que potser la gent no capta i tu si ho captes i ho mostres per a que sigui una realitat. Realment, aquest és el tipus de fotografia que m'agrada. No deixa per descomptat que un bon retracte, que un bon paisatge, que qualsevol bona fotografia sempre és una bona fotografia sense despreciar res. A mi particularment m'hauria agradat, si jo a 15 o 16 anys haver sentit la passió per la fotografia que vaig sentir als 25, possiblement m'hauria dedicat a fotògraf de conflictes bèl·lics en l'estranger. Realment és el que m'hauria agradat. El motiu de blanc i negre i color, en principi torna al començament de tot, és la fotografia. La fotografia és la que el diu en cada moment què tipus de situació requereix si blanc i negre o si color. Per exemple, jo crec que seria impensable, o quasi impensable, perquè n'hi ha paisatges en blanc i negre realment preciosos, però diria que un 90% dels paisatges es fan en color, o un 95%, i un 5% es fan en blanc i negre. I per altre costat, per exemple, una manifestació i la policia arreant els manifestants i coses d'aquestes, pensa que en blanc i negre li dona un èmfasis especial i té el moment adequat, el blanc i negre. Per suposat, n'hi ha fotos boníssimes en blanc i negre, n'hi ha fotos boníssimes en color. La diferència és que el blanc i negre accentua el fallo d'una foto i el color ho dissimula. El concurs en remunta en l'any 73, 74, 75. Els mitjos que n'hi ha avui en dia per a la fotografia abans no n'hi ha cap, o molt poquets. El concurs era una forma de saber el nivell on tu estaves. Recorde, amb molt de gust, els concursos nacionals, el primer concurs nacional, que a la primera de canvi te'n van agarrar les 3 fotos que havia posat i me les van descalificar immediatament. No va passar ni una ronda més. Em vaig donar compte on estava, doncs al principi d'una escala. I sentia els jurats, que eren molt bons, que parlaven sobre les fotos. La meva, per supòs, no, les dels altres. I t'ensenyaves moltíssim en els concursos. Per això és el motiu dels concursos. I anava inclús a veure concursos, fallos de concursos, a València, a tavernes, a Gandia, em desplaçava sols per sentir els que juzgaven, els jurats, perquè realment és on t'ensenyaves fotografia de veritat.
no en si per al guanyar el concurs, que també, però era per a saber el teu nivell. Per això era el concurs, a banda de veure tot el millor que es presentava, perquè pràcticament a un nacional es presentaven tot el millor d'Espanya, i realment era impressionant. La veritat és que la vida transcorre, i és així, no la podem parar, i en un moment donat vaig passar a fotografia professional perquè va ser una forma de guanyar-me la vida, així. Clar, és un avantatge i la que vaig tindre, podia guanyar-me la vida. Diria que a favor estaria un 95% de la vida professional que m'ha donat moltes satisfaccions, però com tota feina que estàs manat a voltes per persones que el diuen què és el que tens que fer, quizá n'hi ha un 5% que no ha arribat, que el dia en com tenia que ser les coses, i tu el costava molt d'acceptar-ho. Però en general estic content, o sigui, de les dues formes de fotografia. Encara que quan era professional envejava en tota la meva ànima al fotògraf aficionat i no poder concursar i no poder fer la fotografia d'autor. Eixa és la pura veritat. Tenia enveja dels aficionats, cosa que avui que estic jubilat torno a fer la fotografia d'autor al meu ritme, però que també estic molt content. O sigui que la fotografia en si és bona en tots els aspectes, tot té parts positives. Fotografia analògica o digital? No, fotografia primer analògica i després digital, perquè és la vida i molt a marcar. A mi la fotografia analògica ha sigut, diguem, la part que més ha sigut de la meva vida com a fotògraf, que m'ha donat moltes satisfaccions, realment. I la part de fotografia digital va vindre i molt ràpida, però que també dona moltíssimes satisfaccions. Per a mi seria impensable ara mateix tornar a l'analògica, impossible, o sigui, totalment impossible. El que té avui la fotografia digital, les eines que gasta, les filtres, l'edició, és assombrós i es poden aconseguir fotografies que abans serien impensables, com per exemple el que avui es conceptua com a art digital. O sigui que jo no tornaria mai ara a analògic. Pensa que la fotografia és digital perquè és la vida moderna i la que tenim que estar. Indudablement, totes les persones es fan infinitat de mils i mils i mils de fotos gràcies també al digital, perquè abans en l'analògic era molt més car. Començaré per l'última part de la pregunta. Si Nikon ha perdut enfront de Canon. Pensa que no. Pensa que Nikon està avui en dia un pas per davant de Canon. Realment és una lluita contínua que tenen Canon i Nikon i van xafant-se els terrenys i tal. El que va passar és que el canvi de la meva vida d'amateur a professional va coincidir en el canvi també del digital. Aleshores, Nikon s'havia adormit una miqueta i realment en aquest moment pràcticament quasi tots els professionals, o la immensa majoria, van tindre que optar per Canon. I, com dius, jo soc realment un nikonista convençut. De fet, tinc una quantitat de material de Nikon que en tot el dolor del meu cor vaig tindre que deixar per Canon, en tot el dolor del meu cor, aquesta és la veritat. Però és així, i la fotografia continua. Bé, actualment l'equip que gasta és una EOS 5 Mark II en una òptica 24-70, que és aquesta càmera, i també aquesta que és una 30, però que munta també el 70-200. Tant el 24-70 d'esta càmera, de la 5, és 2.8, i el 70-200 també és 2.8. Són càmeres pesades, costa de desplaçar, però realment a mi m'agrada portar, el que porta més pes i em costa més, m'agrada portar les màquines preparades, perquè en un moment donat em pot fer falta un
zoom o pot fer falta un gran angular, com és el 24-70. Realment estic molt satisfet de les dues òptiques perquè em dona molta definició i tinc, diguem, ocupat pràcticament la fotografia que he dit abans, que és el reportatge social, el que m'agrada, per a fi de caçar perfectament la realitat. En un moment donat puc disposar que les porte penjar les dues al coll quan vaig per ahir fent fotografia a l'estranger o on siga i indistintament dispare en una o en l'altra, en el que tinc solucionat el motiu. Falta que no es manegen o que s'escape el motiu, però el que és càmera i el que és visió de fotografia ho tinc com a equip, pense que és l'ideal per a mi. Podria ser més, però trobo que seria més pes i ja és massa, o sigui, perquè ja va pesant. No em pesa quan vaig fotografiant, però quan arriba a l'hotel i descarregue, aquests 6 quilos que portes es noten. I si has portat durant 10 hores al dia, te ho notes al final en el llom. Però bueno, tens la recompensa de tindre alguna foto, al millor, de les 300 que has tirat, al millor tens una o dues que val la pena. Actualment continuo disfrutant de la fotografia. Realment, jo diria que en tanta passió com a principi quan vaig començar. De fet, participe en tots els events que em puguen oferir per a poder confeccionar i ajudar a alguna associació. En els viatges també disfrute enormement. Un dels que, per exemple, o diversos que m'han impactat ha sigut el de Marroc, que vaig fer, o el que he fet a Turquia i la Capadòcia. La Capadòcia em va encantar, em va subjugar. Els paisatges em van enamorar. A banda de la gent, que era superamable, es deixava fotografiar, vaig tindre un gust especial. I d'això es tracta, perquè ja alcances una maurea dins de la fotografia i disfrutes encara més observant a persones, coses, moments que potser abans no trobaves per rapidesa, per voler captar-ho tot i no intentar aïslar amb més tranquil·litat alguna que te s'està fugint. Realment ara estic disfrutant de la fotografia, perquè diguem que he passat, no dic per totes, però per moltíssimes etapes de la fotografia. I espero, gràcies a qui siga, que pugui estar algun any més en la fotografia. Ja està.